propietats immobiliàries de l'Església Catòlica. Té la paraula la senyora Estrada per exposar la moció. Gràcies. És de justícia explicar que abans de presentar aquesta moció vam anar a parlar amb la senyora Sentís, doncs el passat octubre del 2016, la seva formació, iniciativa, havia de defensar una moció al plenari, que anava també en aquest mateix sentit, però que finalment va retirar en pro d'un acord amb l'equip de govern. Bé, ha passat més de mig any, no ens consta que s'hagin fet passes i és per això que avui els portem aquesta moció. Una moció que parteix de la base que l'Església no paga IBI perquè el 3 de gener del 1979 es va signar un acord amb la Santa Seu sobre afers econòmics. Aquesta excepció legal en un principi només es referia a les propietats que tenien finalitats relacionades amb el culte religiós, igual que també se'n podien beneficiar o se'n poden beneficiar les associacions confessionals no catòliques legalment reconegudes. I el cas és que han passat prop de 40 anys i avui en dia aquesta excepció legal s'aplica de manera extensiva de forma que no només en gaudeixen els temples i les capelles, sinó també les residències, les oficines, els habitatges, locals comercials, centres universitaris, etc. Considerem que és un acord injust. L'Església Catòlica és una de les propietàries immobiliàries més importants del país i gaudeix d'un gran nombre de finques, edificis i d'altres propietats. Es calcula que a l'estat espanyol es podrien recaptar al voltant d'uns 3.000 milions d'euros si s'apliqués l'IBI a totes les seves propietats. Malauradament desconeixem quina quantitat podríem aconseguir en la nostra ciutat, però ben segur contribuiria a minvar l'estrès de les nostres arques municipals. Sense anar més lluny, vostè, alcalde, va defensar la necessitat de desplegar el pla parcial a la Ribellera perquè teníem la imperiosa necessitat de recaptar més IBI. Doncs bé, nosaltres, que som una de les formacions contràries a aquest pla urbanístic, els proposem una alternativa. D'altra banda, no podem oblidar que aquestes institucions religioses també reben la prestació de serveis per part del nostre Ajuntament, en igualtat de condicions que la resta de ciutadans i ciutadanes tarragonines, que sí que es troben obligades a pagar IBI. Per tant, estem davant d'un greuge comparatiu. Som plenament conscients que el primer punt d'acord que els proposem en aquesta moció no està directament a l'abast de la nostra institució, d'aquí, de l'Ajuntament de Tarragona, sinó que la seva implementació, que és derogar aquest acord, recau en l'Estat. En el millor dels casos, si la moció s'aprova, reclamarem a l'Estat la derogació d'aquest acord entre l'Estat i la Santa Seu que permet a l'Església Catòlica estar exempta del pagament de l'IBI. Però és evident que haurà de ser l'Estat espanyol qui derogui aquest acord per poder plantejar aquesta qüestió. Sabem que és molt difícil que l'Estat espanyol rescindeixi aquest acord, ja que per molt que es digui confessional, la realitat és que l'Església gaudeix de molts privilegis. Per aquest motiu, convidem a les formacions d'esquerra presents en aquest plenari que també s'assumin al procés constituent català. Parla de construir una nova república on les religions tinguin el mateix tracte sense cap tipus de privilegi, ni la Constitució ni la seva unitat territorial siguin sacralitzades. Ara bé, hi ha qüestions que sí que depenen directament d'aquesta administració, que són els altres 3 punts d'acord. Depèn directament de nosaltres elaborar un cens de béns immobles registrats a noms de confessions religioses per tal d'actualitzar el padró de béns immobles. També depèn directament de nosaltres aplicar les taxes derivades de la prestació de serveis als equipaments de titularitat confessional i, quan sigui el moment, també el pagament de l'IBI en igualtat de condicions que la resta de contribuents. I depèn de nosaltres que, de forma provisional, fins que l'Estat derogui l'acord el 3 de gener de 1979 o bé fins que construïm la República Catalana, que ben segur que serà abans, depèn de nosaltres que realitzem una inspecció de béns immobles que actualment posseeix la ciutat d'Església Catòlica i la resta de confessions religioses per tal de comprovar que els usos actuals d'aquests béns continuen sent objecte de l'exempció que reconeixia en aquell acord. Aquestes 3 propostes depenen directament de la nostra competència. Ens permetrien incrementar la recaptació per les arques municipals i permetin que els informem que el quart punt dels acords, el quart acord, que els proporcionem aquí, l'hem extret una moció presentada pel PSC al ple de Reus el passat mes d'octubre del 2016, amb el qual hi estem totalment d'acord i bé, pensem que vostès també hi estaran d'acord. Gràcies.